Ella quiso poner, ella quiso comparar, la vaig perdre i mai més i he tornat a trobar-la, però sovint en fer-se fort de llum arriba una cançó, belles notes, vells acords, belles paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tots just despertàvem del son dels infants i en teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poeta. No en sabíem més, teníem 15 anys. Benvinguts i benvingudes a l'acte central de la candidatura de Compromís per Ròtova. Soc Xavi Climent, suposo que uns quants encara se'n recordeu de mi perquè vaig ser no fa molt de temps mestre i director de l'Escola de Ròtova durant un bon grapat d'anys. I també us recorde a la resta, els que no vau ser alumnes meus, però sí que vau ser bons amics i amigues. I recorde com entre tots vam fer possible l'escola nova, que tant va costar de traure. I recorde com entre tots vam fer possible que arribara a Ròtova l'escola en valencià, l'ensenyament en valencià. I com entre tots vam educar els xiquets i les xiquetes de Ròtova en l'estima i el respecte per la natura, per la llengua, per la cultura i per les persones. Els candidats de Compromís per Ròtova m'han demanat que actuï avui com a presentador d'aquest acte i ho he acceptat amb molt de gust, perquè crec en la seva il·lusió i en la seva capacitat i perquè crec en ells i en les seues idees. Vos agraïm l'oportunitat de poder explicar-vos que és possible una altra manera de fer les coses, que és possible una altra manera de fer política, defensant el nostre medi ambient i el nostre benestar, defensant la nostra terra i la nostra cultura, defensant la nostra gent, i fer-ho d'una manera més justa, més equitativa, més solidària i més sostenible, intentant sempre sumar voluntats, sumar opinions, sumar idees, sumar persones i no mai restar ni dividir. Perquè restar, és a dir, excloure, i dividir, és a dir, separar, acaben sempre empobrint els pobres. Per aquesta raó, el programa de la candidatura de Compromís per Ròtova no és el fruit de les idees de dues persones sentades a una taula davant d'un paper, sinó el resultat de molts dies parlant amb la gent del poble per recollir les autèntiques necessitats, opinions i desitjos de tots vosaltres. Però ara és hora de cedir la paraula a les persones que formen part de la candidatura Compromís per Ròtova. És el moment de que ens parlen d'aixòs projectes, anhels i compromisos que han recollit de tots vosaltres i que volen dur endavant en l'Ajuntament de Ròtova si el proper diumenge els doneu la vostra confiança, els doneu el vostre vot. Començarem per Mari Puig. Bona nit a tots i a totes. Moltes gràcies per haver vingut. Com haureu vist,
els que hàgiu pogut pegar-li una miradeta al programa que vos van repartir entre ahir i este matí, la participació ciutadana és un dels pilars fonamentals que tenim d'entendre política des de Compromís. És per això que fa uns dies vos vam repartir els fullets per totes les cases del poble, perquè el que volíem era recollir les vostres propostes, saber el que realment necessita la gent que vivim al poble. I em va sorprendre molt. Em va sorprendre en veure que la gent no demanava tenir cadena dial al poble, no demanava tenir un museu de la pansa, no demanava tenir uns pilons que obstaculitzen el trànsit i uns carrers tallats a la circulació que el que fan innecessàriament és concentrar tota la circulació hacia el centre del poble i que això sigui un caos. No demanava tenir aquesta barbaritat de faroles que tenim a la carretera, que quan vés de treballar per la nit i entres dius, hòstia, això és Las Vegas. Què serà el pròxim? La Fórmula 1 al polígon Les Masses o l'America's Cup al Vernissa? I jo em pregunto, s'ha molestat vostè, senyor Garcia, en 16 anys que fa que està a l'Ajuntament del poble, entre regidor i alcalde, en demanar alguna vegada l'opinió de la gent del poble? Jo crec que no. Jo crec que no, perquè si vostè ho haguera fet, se n'hauria adonat que el que la gent realment demana és una escoleta infantil en condicions i no un barracó que quan plou, plou més dins que fora. És un camp de futbol amb gespa artificial ja, que vostè porta molt de temps dient que ve la gespa, i dic jo que algun dia ho encertarà. Un frontó que el seu govern el va llevar ja fa temps. Sabia vostè, senyor Garcia, que la gent del poble està anant a jugar al frontó al Miserà, al Fauit, a Castellonet? Una casa de la cultura com Déu mana, on es puguen reunir totes les associacions, on puga assajar la banda de música, on puga fins i tot fer els seus concerts la banda de la música, perquè, senyor Garcia, l'església és per anar a escoltar missa. Un poble accessible, còmode, un poble de tots i per a tots és el que demana la gent. En definitiva, senyor Garcia, el que demana la gent es diu qualitat de vida. I si vostè visquera així, s'enteraria d'una vegada per totes de quines són les verdaderes necessitats que tenim la gent que vivim al poble. Nosaltres, des de Compromís, i aquesta és la part que em toca a mi, proposem la creació d'un Consell de Participació Ciutadana que, a més de ser un projecte senzill, és barat, només fa falta voluntat, ganes de treballar i fer-ho bé. I nosaltres, tota la gent que formem el grup Compromís, senyor Garcia, som gent preparada, que tenim voluntat, tenim ganes de treballar i volem fer-ho bé. I volem que vostès, el pròxim diumenge, quan vagin a votar, ho facin bé també. I fer-ho bé és votar Compromís. Moltes gràcies i bona nit. M'ha deixat el llistó massa alt. Bona nit a totes i a tots. En primer lloc, agrair-vos la presència. Es pot dir més alt, però no més clar. El que ens acaba de dir Mari és la realitat que estem vivint al nostre poble. El que ens interessa i volem solucionar són els problemes que ens afecten a tots. Però no sols els que tenim quan eixim al carrer, no. També els que estan dins de casa, els que no es veuen. Per això hem de treballar per la sanitat i el benestar social. Quants de vosaltres no sabeu com tenir cura de persones dependents o discapacitades? O no sabeu com tramitar les ajudes corresponents? O quants heu agarrat el cotxe en el xiquet malalt buscant el pediatre per les poblacions veïnes? Bé, nosaltres treballarem per tota aquesta gent i les seues famílies. I encara que no depèn de nosaltres, treballarem per augmentar les hores d'atenció pediàtrica. Per acabar, sols em queda dir que des de Compromís anem a lluitar per que les propostes que ens heu fet arribar i les nostres es facin realitat. Gràcies. La presència de Paco Orts.
Vull parlar de lo que pensem en Compromís per Ròtova en matèria d'esports i de joventut. Per una banda, pensem que aquest poble li deu una gala d'homenatge a totes aquelles persones de l'esport i de l'atletisme que amb la seva constància i dedicació han portat el nom de Ròtova i sobretot el seu propi als més alts nivells. Crearem tallers de formació contínua per als joves del municipi, per tal de millorar la seva vida laboral i ampliar els seus coneixements. I fer tot el possible per a construir un frontó, ja que el que tenim es va tombar. I després de 2 anys i moltes promeses, encara no s'ha fet. La creació d'un fòrum municipal de joves, on la seva veu sigui escoltada i emesa. També tindre l'accés dels joves a tota la informació interessant en un espai web i mitjançant les xarxes socials. Per últim, m'agradaria fer èmfasi en el projecte de creació d'una escola de pilota valenciana. Una escola que nostre i que en Ròtova ja n'ha anat. Calen polítiques de joventut i que sàpiguen que no se'ns compren cubates, que amb la joventut també s'ha de comptar. Amb tots vosaltres, amb Joan. Divendres al poble i a la porta de casa tenia enganxada una invitació per assistir a l'acte de presentació d'un nou projecte polític municipal de cara a les properes eleccions. Era Jordi Puig qui encapçalava un grup i volia donar a conèixer la seva il·lusió, el seu esperit de renovació, les seues ganes de treballar per al poble. I vaig tenir que acudir a escoltar-los, perquè els volia conèixer i volia saber-ne de les seues inquietuds. De seguida, la memòria em portà records de fa molts anys, quan les primeres votacions. Aquelles ganes de canvi, aquella renovació, aquella finestra oberta. I per moments notava a l'ambient aquest record. I a les persones l'alegria de tornar a fer possible un canvi amb l'il·lusió per poder formar part d'un programa fresc. I vaig reviure altre camí aquell moment. Quan pocs dies després Jordi em va fer la proposta, no em vaig poder negar. Amb un xicot com el Jordi, qui és el que no s'il·lusiona i qui és el que no s'anima? Estic al seu costat perquè s'ho mereix. Alguns de vosaltres em conegueu i altres anireu coneixent-me. Soc del poble i he portat el nom de Ròtova allà per on he anat. I ara que tinc temps per estar més ací, vull obrir eixa finestra per a que entre un aire nou, perquè Compromís per Ròtova som gent nova, amb noves idees i altres formes i maneres noves de fer les coses, des del principi, amb uns projectes participatius, prioritzant les necessitats com ho fa cadascú a la seva casa. Som gent com tu i volem fer-ho bé. El programa que presentem és un recull de millores i propostes que ens heu fet saber i és la nostra primera actuació com a forma de treball. Una altra manera d'entendre la gestió municipal. Llegiu el programa i trobareu reflexades les vostres opinions. Nosaltres estem compromesos amb Ròtova. Tenim un compromís amb el nostre poble. Però hem de comptar amb la vostra il·lusió, la vostra col·laboració, la vostra confiança i el vostre vot. I dono la paraula a Nayana. Voldria dir que ja estem cansats d'obres faraòniques, d'obres que no s'acaben mai. Creguem que les coses que demanem no són ni tan difícils ni molt menys tan cares. Perquè no és més lògic que en comptes de totes aquestes palmeres i llums noves s'hagués arreglat l'asfalt de la carretera, que es desfà trossos i fa pinta de poble deixat. Perquè no és més lògic fer un camp de futbol com altres municipis amb pressupostos ajustats que a no tindre res. Perquè no és més lògic tindre una escoleta adaptada. Al nostre poble, a esperar any a any a què, senyor García, què? Perquè hi ha que ser realistes, escoltar el que el poble ens demana i el que necessita dia a dia. Sols dir que nosaltres som un equip, perquè així tots contem. Votar Compromís. Gràcies.
turisme. Tots sabem que així no tenim platja, no tenim centres comercials, ens faig alguna botitja, perdoneu, però és que vinc del bar. No tenim un turisme que sigui una cosa per a que vingui molta gent. El que sí que teníem eren unes muntanyes meravelloses, teníem unes fonts fantàstiques, ahí teníem la font de Xibrells, teníem uns llocs increïbles. Bueno, ahí està, no? Marronets, no? Ben marronets. El que no pot ser és que des de l'Ajuntament es defensa el turisme, és això, i després és que el senyor alcalde en Canal 9 diguem que l'actuació de les fuerzas y del Estado y del bombero ha sigut de categoria. Quan tot el món sap que sí, no s'ha defensat la muntanya. El nostre turisme és la muntanya. És l'únic que tenim. És el millor que teníem i s'ha perdut. El que sí que es podria fer seria, per exemple, obrir coses que no estan, com fer una nit de rock, que no s'ha fet mai de la vida. El rock i la dreta sempre s'han portat molt malament. Però el que sí que us puc parlar és el que ens fa falta. I, bueno, ahí ho teniu. És el nostre candidat, el Jordi Puig Muñoz. El que sí que puc donar fe és del que ha dit Xavi, que era un gran estudiant, és quinto meu, Jordi. Jo trec millors notes en història que ell. Però és un tio del que es pot fiar. És un tio en el que es pot confiar. Demani la presència, per favor, a Sinal de Mariel. D'esta manera, intentar canviar la forma que hem tingut fins ara de governar a Ròtova. Només diré unes poques paraules de dos temes. Per què estem fent aquest acte ací, a la plaça? Podeu pensar perquè el temps el fa bo i ens agrada estar a l'aire lliure. Però no. Encara que això que acaba de dir siga cert, la trista realitat és que no tenim alternativa. L'únic lloc que teníem, el cine, s'ha deixat que caiga, com es diu vulgarment, de manera intencionada fins al punt que no han invertit ni han deixat que invertisquen ni un sol euro en ell. I mentre, obres faraòniques inacabades per tot arreu del poble. Fins i tot la banda de música, amb més de 50 anys d'existència, s'ha vist obligada a traslladar els seus assajos al Fauir. No és una vergonya. El segon tema és en referència a la futura planta de transvasaments de basures que volen portar a Ròtova. Des d'ací vull dir que jo m'opose, que nosaltres ens oposem a la seva ubicació dins del polígon industrial a Ròtova. Es veu que no tenen prou en el primer permís que li vam donar a l'ERMA per a fer una cosa semblant i han dit, com que ningú diu res, ara en posem una altra, més gran, més grossa i tot va bé. I ingressos per a pal·liar l'enorme dèficit municipal, dirà el senyor alcalde, o no. Hem de tindre clar que aquesta actuació hipotecarà el futur del poble i, per tant, no es poden fer negociacions a l'amagada, sinó que demanem transparència i una consulta popular si cal, que el poble decidisca. Es van prometre turisme rural,
i crec que finalitzarem i tindrem la basura comarcal. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenque l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobes el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així robat tens el temps d'un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren tot el fruit que et pugui donar i el camí que a poc escrius per demà, i que demà m'encara el fruit que donar i el camí que a poc escrius per demà, i que demà m'encara el fruit de cada pas. Per això m'agrada la boira al camp caminar. Per això m'agrada la boira al camp caminar. El xic de la pel·lícula. Futur alcalde de Ròtova, Jordi Puig. Bona nit a totes i tots. La veritat és que esta vesprada nit no podia ser més perfecta a pesar dels núvols que amenaçaven l'acte. Amigues, amics, familiars, els companys de la candidatura, crec que no podia demanar res més. Xavi, gràcies. Facund, els meus pares, els meus germans. Avui estem presentant les propostes que ja heu rebut totes i tots vosaltres a les vostres cases. I així teniu les persones que formen Compromís. Elles i ells són com vosaltres, són persones que no volen dedicar-se a la política, però que han deixat una part del seu temps per dedicar-lo al poble, per a fer un esforç i intentar millorar-lo, i perquè creuen en les possibilitats de canvi al poble. Jo sé que hi ha preguntes que es feu vosaltres, perquè també ens les feu a nosaltres. Alguns diuen que on hem estat tots estos anys. Bé, també diuen tantes coses. Potser la pregunta els l'haurien de fer a la inversa, perquè si no ens estranya tant veure ara passejant a l'alcalde pel poble. Perquè ens sorprèn ara que els altres tinguin una pàgina web, un Facebook, que facin una consulta als veïns del barri de la Salut per a veure ara com volen el barri. Perquè ens sorprèn que este migdia, està me l'ha apuntat, perquè m'ha sorprès, que ens envien un missatge al mòbil i ens diguen que l'Ajuntament informa que la bústia ciutadana és un servei a la vostra disposició per a tramitar preguntes i suggeriments a l'administració. Suposa que l'heu rebut tots. A 4 dies de les eleccions. Ens sorprèn perquè abans tot això no ho han fet. Nosaltres no anem a entrar ara en aquests jocs dialèctics. Totes i tots sou suficientment majors per saber què és el que fan uns i què és el que han fet els altres. Mireu, hem estat donant la cara així, donant la cara i escoltant la gent. És el que precisament ells, des de l'Ajuntament, no han fet. O és normal que un Ajuntament, en comptes de governar
faça l'oposició d'associacions i persones. Què està passant per a que l'Ajuntament no siga capaç de seure a una taula amb les associacions? Què més hem de viure, què més ha de passar per a que entre totes i tots no decidim superar aquest desencontre? Avui us demanem el vot, perquè representem una altra manera d'atendre la gent, perquè som una opció que vol ajudar a la banda, perquè som una opció que vol atendre les necessitats de la gent major, perquè vol pegar una espenta a les ames de casa que volen canviar-li l'aire a l'associació d'ames de casa, perquè som una associació que atendrem l'associació de motos clàssiques del poble i que ens implicarem de manera activa en el medi ambient, colze a colze amb el centre excursionista i amb el col·lectiu Vall de Vernissa. Vos demanem el vot perquè volem els comptes clars. Vos el demanem perquè no volem que es prenguin decisions a les esquenes dels veïns i veïnes. A quants de vosaltres us han preguntat si voleu la planta de FEM? El nostre compromís, tota la informació al vostre abast. I el nostre compromís, una reunió amb totes i tots vosaltres perquè sigueu totes i tots vosaltres els que decidiu. Us demanem el vot perquè totes i tots sabem que volem un canvi i nosaltres creiem que el canvi és compromís. Mireu, alguns de vosaltres ens vau demanar que parlàrem de democratitzar l'Ajuntament, simplement en aquests termes, democratitzar l'Ajuntament. I altres simplement ens vau demanar que diguérem que no al que estàvem fent. El que estàvem fent fins al moment. Parem-nos un moment. I si ens posem a dibuixar, a dissenyar en positiu el poble que volem? Això és el que hem vingut a fer avui sí. Els meus companys i companyes ja n'han dit una part i les propostes les teniu al programa. Nosaltres no tenim totes les solucions i desconfieu de la gent que diga que les té. Ara, en un moment en què la gent està passant-ho més mal que mai, en què moltes famílies no poden ni tan sols arribar a final de mes, en què moltes persones no poden ni tan sols fer el càlcul de poder intentar arribar a final de mes, lo fàcil seria dir-vos que tenim la manera per a que això desaparega. I no. L'Ajuntament ha d'estar al costat de les veïnes i veïns, intentant aplicar mesures que milloren les condicions de vida, evidentment. Però no anem a caure en falses promeses ni en mentides. Com heu pogut veure, el nostre programa electoral, que és bastant complet, és un programa de futur que intentarem acomplir treballant colze a colze amb la gent. És un programa ple d'accions sostenibles en dos sentits, mediambientalment parlant i d'execució. I és que hem de passar de les grans obres parades als grans projectes mediambientals. I aquests grans projectes són, ni més ni menys, els que fan la vida més senzilla a la gent, la que la fan més senzilla i humana. Són les xicotetes coses del dia a dia i la planificació per a gestionar millor els recursos de totes i tots. A mi tocava parlar-vos de comunicació i de la gestió de l'Ajuntament, i ja aniré acabant. Moltes són qüestions de lògica, com per exemple que en un poble valenciano parlant la senyalítica estiga en castellà, com tenir una pàgina web municipal que presenti millor els continguts, com canviar un butlletí d'informació municipal, el Riurau, i convertir-lo en un mitjà per a les associacions i el veïnat. Però sobretot volem un Ajuntament transparent i ben gestionat. I ho farem amb la publicació de l'estat econòmic, perquè la informació arribi a totes i tots vosaltres. Volem poder coordinar també inversions i actuacions amb els municipis del voltant, també.
Estes són les nostres i les vostres propostes. Nosaltres hem estat parlant amb la gent perquè tots tinguéreu accés a la informació, perquè tots tinguéreu veu i perquè tots poguéreu participar. Ahir, pegant la volta repartint el programa amb ells, em va donar la sensació que el canvi estava a prop. I és que potser el canvi ja ha arribat. I ells encara no se n'han adonat. Potser vosaltres, els vostres veïns, els vostres amics, les vostres amigues, ja heu decidit que és l'hora del canvi. I amb les idees, amb la paraula, amb les persones, arribarà el canvi. Gràcies. Per tancar els parlaments, m'agradaria cridar a l'escenari a Facund Puig, membre del Bloc Verds i regidor a l'Ajuntament de Gandia. Una cosa per la part positiva que pugui tindre, no? Fer un acte així, a l'aire lliure, un acte polític, té l'avantatge que s'enteren tant les persones que han volgut vindre voluntàriament a escoltar-lo com les persones que potser no tenien aquest desig, però per castanyes, degut a la megafonia, els arriba. O sigui, aquí veureu per aquesta part positiva. Jo vull començar per manifestar la meva satisfacció personal davant la presentació d'una candidatura com la de Compromís per Ròtova. Al llarg d'esta legislatura que ara acaba, Jordi, i no jo com a persona, encara que també, hem mantingut un contacte especial, un contacte particular. Hem estat comentant diverses voltes els problemes que té el poble, els problemes que té la subcomarca del Vernissa, la vall del Vernissa, per tal d'intentar, entre l'organització i ell i l'organització, aportar idees que puguen traure de la dinàmica que actualment viu la subcomarca i en la qual nosaltres no estem gens d'acord. Nosaltres, tornem a insistir, som una coalició distinta, una coalició que aposta pel contacte amb les persones, una coalició que trasllada les propostes de la gent amb la qual ens relacionem al Parlament i intenta donar-los solucions. I em va vida escrit i nenes i boig per tu i em passo els dies esperant la nit. I com et puc estimar si de mi estàs tan lluny, servir-li a acabar boig per tu. Sé molt bé que des d'aquell mar jo no puc arribar on és tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum, me la veuré. Servir-li a acabar boig per tu. No siguis al matí, les llàgrimes esperant, entre la pluja recaurà el vent. Em quedaré atrapat el bri d'aquesta llum, servir a acabar boig per tu. Sé molt bé que des d'aquell bar jo no puc arribar on és tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum, me la veuré. Servir a acabar boig per tu.
pots fer